Us volia comentar que aquest dematí el Consell de Govern de la Corporació ha aprovat el nomenament del nou cap de continguts de Catalunya Ràdio. No li direm cap de programes perquè és una mania meva que crec que té a veure amb un cert discurs de futur, de que els programes són una cosa d'hores, d'una graella tradicional de ràdio, que no ajuden gaire a fluir entre ells i que afavoreixen moltes vegades les fronteres entre els programes i no contribueixen a donar un cert dinamisme dins dels propis programes de l'emissora, i a més que no tenen gaire a veure amb la manera de consumir la informació i els continguts de ràdio en l'entorn digital. Els continguts en l'entorn digital són més encapsulables, són més curts, et pots subscriure a seccions, espais concrets, és un consum una mica diferent. I per tant, si en lloc de dir-li programes li diem continguts, ja estarem fent una primera passa cap al futur en la manera d'entendre la feina del que històricament havia estat un cap de programes i del que jo crec que en aquesta nova etapa ha de fer un cap de programes, que és fer de cap de continguts i tenir aquesta mentalitat una mica oberta, que a més pel perfil de la persona que ha acceptat aquest repte ens ajudarà també amb un tema multimèdia i amb un tema de no només àudio, sinó de fer una ràdio amb molts formats, amb vídeo, amb streaming, etc. I per tant, el nom del càrrec és una mica una declaració de principis. Aquesta persona és el Santi Faro, que ens acompanya i que està per aquí i que em sembla que ha sortit en alguna nota... mira'l, aquí. Que ha sortit en alguna nota de premsa i que a més els companys de la tribu ja l'han pogut entrevistar i per tant, ja hi és aquí i s'incorporarà divendres, tot i que demà traurà el cap un moment i per tant divendres ja el tindrem aquí. He agraït i he volgut deixar molt clar a l'anterior cap de programes, en Jordi Català, dues coses. Una, la feina que ha fet aquests anys, que no ha estat fàcil i que malgrat les dificultats ha pogut aconseguir, gràcies a vosaltres, lògicament, però ell al capdavant d'aquesta responsabilitat, uns rècords d'audiència importants i per tant que els resultats de Catalunya Ràdio l'any passat van ser molt bons, els millors de la història en termes d'IGM, i que això ha estat amb ell i que els últims anys ell ho ha fet en una situació difícil i que jo crec que es mereix el reconeixement de la casa i de l'actual direcció, això li he expressat amb ell i avui ho volia tornar a dir davant de vosaltres. També li he agraït, i li agrairé perquè serà exemplar el traspàs que farà amb el Santi, la bona acollida, la professionalitat, la calidesa i les facilitats que m'ha posat aquests dies i que ara li posaran a Santi en aquest traspàs de la informació i de tot el que portava fins ara. Jo crec que amb el Jordi Català guanyem una persona de Catalunya Ràdio a la tele o a la Corpo, perquè serà el responsable d'una àrea important per la ràdio com és el d'audiències i per tant és una de les persones que més en sap d'EGM i la necessitem al costat de la ràdio, treballant per la ràdio i sent útil per la ràdio, i ell té aquest compromís i jo no tinc cap mena de dubte que serà així i que a més en el Santi i en el nou equip ens ajudarà molt saber la informació i les dades, i tot aquest és un tema molt estratègic i molt rellevant. I per tant, el fet que segueixi treballant per la ràdio, tot i que físicament ho farà a la tele, i que a dins de la Corpo el que estigui al capdavant d'això sigui una persona que ha estat molts anys a la ràdio, jo crec que és una bona notícia. El Santi ve de la tele i jo crec que això li pot donar una mirada i li pot donar unes condicions per prendre decisions i per assumir aquest nou repte, de que ho podrà fer amb més atreviment, amb més visió de conjunt i sense tenir segons quins condicionants de coneixença, de compromisos i de saber massa la història de segons què i de segons qui. Jo crec que això d'entrada no té per què ser dolent, però alhora, des del primer moment, volia que el Santi no vingués ell sol, sinó que formés tàndem amb una persona de la casa
que no us puc anunciar el seu nom, perquè aquestes coses de la Corpo són com són i el seu nom no s'aprovarà o no es donarà a conèixer fins la setmana que ve, fins dimecres de la setmana que ve, però sí que us puc anunciar que és una persona de la ràdio, que estima la ràdio, que coneix la ràdio, que és molt curós i que és molt creatiu i que és molt sensible a molts aspectes, i que jo crec que la combinació d'una persona de la tele, una persona de la ràdio, un senyor com el Santi que ha fet projectes, que ha aixecat històries, que ve de l'Sputnik, del motor, del París-Dakar, i que ha demostrat la seva capacitat de tirar endavant projectes importants, i una persona d'aquí que us coneix a tots i que ho sap tot de la casa, jo crec que aquesta combinació és una combinació molt potent. La Laura Marín seguirà a l'equip de programes i seguirà amb un paper més important pel fet de que hi ha canvis en el seu departament i, per tant, la continuïtat que ella garanteix és molt estratègica en aquesta nova etapa, i també pel fet de que ella haurà de treballar juntament amb la Montse Oller i amb gent de tècnica amb una cosa que s'anirà fent progressivament i que anirà avançant amb les eines de la Corpo, amb una nova manera d'organitzar i de planificar, i per tant la part de planificació i la part de producció també ha d'experimentar alguns canvis raonables, a poc, assenyats, amb gent de la casa, amb gent que fa temps que ho fa i coordinant-se entre els departaments de la casa, i per tant la Laura també anirà fent aquesta feina. Tindré un adjunt, que tampoc us puc dir perquè això va com va, però la setmana que ve suposo que se sabrà. És un periodista de la casa, és un periodista de la meva generació, més o menys, potser una mica més jove, que m'ha d'ajudar a mi, ha d'ajudar en Santi, ens ha d'ajudar a tots a tots els detalls de com va la casa, com va l'organització i segons quins detalls i informació que ni el Santi ni jo tindrem ens la podrà donar i ens la podrà aportar, i que a més és una persona que tots coneixeu i que és un periodista i que no serà una persona que m'ajudarà a fer Excels, ni em dirà de quin color m'haig de posar la corbata, ni m'ajudarà a fer coses sumptuàries, que els temps no estan per aquestes coses, sinó que necessitem necessitem gent que remi, necessitem gent que tingui empenta, idees i que diguéssim que faci coses rellevants sobre allò que ens hi juguem al futur, i per tant serà un periodista. El cap d'informatius i la sotscap d'informatius continuen, i a més jo crec que en aquesta etapa la idea de trencar fronteres entre programes informatius, de no ser tan rígids i d'intentar coordinar-nos millor, anar més tots a una i fer les coses amb una lògica una mica més integrada, i també pel fet que generacionalment som de la mateixa quinta, més o menys, amb el Cano, ell és més jove. Però pel temps que porto treballant a la casa i el que hem fet amb ells, crec que ens hi entendrem i que podem fer grans coses junts, i a més té tota la meva confiança. Més coses. La planificació. El català se'n va a la tele, el Santi Carreras no seguirà en el departament de programes, però jo li he demanat que segueixi a la casa amb un altre àmbit que està per definir, amb unes altres funcions que estan per definir, però jo li he demanat que necessito de la seva expertesa, de la seva experiència, de la seva vàlua, i que aquesta emissora no s'ho pot permetre de prescindir d'aquesta visió i d'aquesta mirada, i que en aquest director li anirà bé tenir una visió que enllaci una mica amb la història o que enllaci amb tota la feina que s'ha fet en els últims anys. I jo crec que aquesta aportació i altres idees que tinc i que he compartit amb ell ens pot ser útil, i per tant el Santi seguirà a Catalunya Ràdio, però no en l'equip de continguts. Hi ha una novetat en aquest organigrama que avui s'ha aprovat o que avui s'ha presentat a la corporació, que és el tema dels esports. Hi haurà un cap d'esports, em sembla, un màxim responsable d'esports conjunt per la ràdio i per la tele. Aquesta figura és una persona que ve de la ràdio, que havia fet ràdio. A la tele us recordo que el director ve de la ràdio, i per tant, Déu-n'hi-do, les peces de Catalunya Ràdio estan en llocs rellevants de la tele, i per tant tot això jo crec que són ambaixadors i que són complicitats que tindrem o que ja tenim guanyades d'entrada. Doncs aquest responsable d'esports és el Cristian Garcia,
I, per tant, jo crec que el fet de que hi hagi una persona que a l'hora de decidir els recursos, les cobertures, les apostes informatives i segons quins grans temes des del punt de vista d'esports, jo crec que té sentit i crec que ho pot fer-ho molt bé, que hi hagi una visió de conjunt de ràdio i de tele. I, per tant, això tindrà un impacte sobre alguna decisió, però, lògicament, tindrà un equip a la ràdio i un equip a la tele amb uns responsables, i la feina que es fa des d'aquí i la sobirania que hi ha a la secció d'esports o al departament d'esports de la ràdio no es perdrà, i per tant diguéssim que té una lectura de futur. Jo crec que això enllaça amb aquesta tendència que hi ha de la corporació d'intentar gestionar les coses conjuntament, d'optimitzar recursos i d'anar cap a la confluència, on, per cert, en aquests organigrames d'avui també hi ha una persona de la ràdio que té un ascens important, que és el Joan Trias, i per tant una persona de la ràdio té un paper important en una cosa estratègica com és la de la confluència. I jo crec sincerament que això que s'està dibuixant, que avui s'aprova i que en els propers dies s'acabarà de concretar, aquests canvis tenen dues virtuts. Una, que ens permeten fer una mica un sacseig a la casa, en alguns àmbits, no en tots, però en un àmbit concret sí, i que alhora converteix a Catalunya Ràdio en la campiona de la confluència, de les sinergies i de l'aposta sincera per ser part activa i decidida d'una corporació que té la tele líder del país i que té una ràdio, i que som una ràdio que tenim totes les condicions per tornar a ser líders. Una de les obsessions que tindrem, els que ara assumirem noves responsabilitats, jo ja fa un mes i mig, i els que assumireu noves responsabilitats en aquesta nova etapa, és aixecar la moral. Jo crec que ho tenim tot a favor per tornar a ser la ràdio líder d'aquest país. Tenim la millor gent, sou la millor gent, heu fet la millor ràdio i feu la millor ràdio, i d'aquesta ràdio ha sortit el que en d'altres llocs està triomfant com a més exitós d'audiència. Tenim la tele al nostre costat i no podem regalar aquest imaginari a cap altra ràdio, ni a cap altre mitjà, ni a cap altra empresa. Hem de fer-nos nostre aquest món i no viure'l amb complexos d'inferioritat ni amb prejudicis del passat, que segur que estan justificats i que segur que responen a coses que jo puc arribar a entendre, però que els que acabem d'arribar, o jo que acabo d'arribar, em sobta que no juguem a fons la carta de dir, nois, estem a la corporació, tenim TV3, TV3 ens ha d'ajudar, nosaltres podem ajudar a TV3, podem fer coses conjuntament i tenim les condicions per tornar a ser el que hem estat històricament, que és la ràdio líder d'aquest país. Per fer-ho, ens hem de posar les piles a moltes coses i el context econòmic i pressupostari no ens ajudarà, no serà fàcil. Haurem de prendre decisions no prou satisfactòries pels que tindrem la papereta d'haver-les de prendre o de subscriure. Però jo crec que sou conscients del context que viu el país, del context que viuen els mitjans, del context que viu el sector, i vull demanar-vos la complicitat i la confiança de que aquelles decisions que haguem de prendre seran el més assenyades i el més ajustades perquè afectin el mínim possible a l'essència del que fa una empresa de comunicació, una empresa periodística. I per tant, haurem de posar tota la nostra intel·ligència i habilitat per afectar el mínim possible allò que finalment arriba a l'audiència. Crec de veritat que tenim una feina d'apostar per nous formats, per ser arriscats, per ser atrevits, per innovar, per intentar connectar amb una audiència jove que costa que entri en el món de la ràdio i, lògicament, encara costa més que entri en el món del consum de la ràdio tradicional, però em fa la impressió que si tots ens hi posem, si tots us hi poseu i si entre tots ens proposem anar a totes, ho podrem fer. M'agradaria que aquests canvis fossin l'inici d'aquesta nova etapa, però l'important sobretot no són aquests canvis. Això és irrellevant, si al capdavant de no sé quin departament hi ha una persona o una altra, o si ara fem això o l'altre, o si hem posat aquest o l'altre. El tema és que això ho fem o ho impulsem perquè creiem en un projecte i perquè creiem que tenim les possibilitats i les condicions de donar-li la volta a la situació.
Tenim l'estiu a la cantonada, tenim una nova temporada, cada dia passant coses, cada dia podem començar a caminar i a demostrar-nos, cadascú en el seu àmbit, que això és possible. I per tant, doncs, el que us voldria transmetre sobretot és això. Estic convençut que algunes de les decisions o alguna de les decisions que afecta aquests canvis doncs no són les més populars del món. Però a risc d'equivocar-me i a risc d'equivocar-nos, el que vull compartir és que hi ha la voluntat última de fer el millor per a aquesta casa. I crec que en aquest moment toca fer això i crec que en aquest moment potser la majoria necessitem això. I si us ho proposeu, si ens ho proposem, em fa la impressió que ens en podem sortir. Fa un mes i mig que estic en aquesta casa, he rebut a moltes persones, més de 60 o 70 persones. Una de les coses bones és que tothom té idees, tothom té alguna cosa a proposar, tothom té un projecte, tothom té una inquietud. També és cert que hi ha molta gent que té greuges i que té espines clavades. Del que es tracta és que això ho superem i que agafem el millor d'aquesta inquietud, agafem el millor de tot això que anem expressant, que ho sabem canalitzar. Estic convençut que amb el Santi, que amb les persones que conformaran aquest nou equip, li podrem donar aquesta sortida. Tot això del talent intern no ha de ser una cosa retòrica, ha de ser una cosa real, de veure com generem dinàmiques que permetin que la gent proposi coses i que les pugui executar, i si no es poden executar a l'antena, doncs es podran executar a la xarxa, i si no hem de mirar de canalitzar tot això, i que hi hagi menys frustració i que a més, si pot ser, que ens ho passem bé fent això que hem de fer en aquests propers mesos, perquè ens ha de garantir un futur molt millor pels propers anys. I amb això potser acabo i moltes gràcies per la vostra paciència i atenció. Jo no he vingut aquí per escoltar en el Saúl i prou, si no hauria fet un mal negoci. Només, primer de tot, agrair-vos la benvinguda. Hòstia, vaya encerrona, això colloneix una mica. Sou molts i pel que em consta, sou molts i pel que m'han explicat molt bons. Llavors, a mi això em genera una certa sensació de respecte. Primer de tot, el primer que tinc quan trepitjo un lloc que no conec i carregat de gent bona és, primer de tot, un respecte absolut. Segon, una sensació d'agraïment, primer perquè aquest individu va venir a buscar-me amb una proposta absolutament inhospitada, sobretot per el que és la meva trajectòria, i ho va fer en nom de Catalunya Ràdio, i si ho fa en nom de Catalunya Ràdio, si més no, ho fa en nom vostre. Per tant, si li he agraït amb ell en privat aquesta confiança, deixeu-me que d'entrada, abans de començar a treballar, us agraeixi a vosaltres també la confiança que poseu com a ens en un individu com jo, que fa 25 anys que fa comunicació pública, que és un projecte que em crec moltíssim des de la seva essència, i que, així com amb la televisió he tingut temps de fer-me una idea del que és el model d'una televisió pública, per molt que jo només tingui uns pinitos a la meva esquena, que per cert vaig començar a la ràdio, a Ràdio Ona Juvenil, fent un programa monogràfic sobre David Bowie, ja és mala llet, sí, no, és que l'hem perdut ara, jo tinc una idea de quin ha de ser el model. I potser ens equivocarem, l'hem compartit amb el Saúl, i tinc la intenció i el desig de compartir-la amb vosaltres. Però crec que és molt important que tinguem un model, que sapiguem quin model, primer de tot quin model volem, segon, a quin model convé, i tercera, si tenim els collons d'aconseguir-lo o no aconseguir-lo. Perdoneu el meu llenguatge, però soc de poca corbata. Jo crec que estic molt d'acord amb el vostre rigor, molt d'acord amb el vostre rigor, i crec que l'hem de fer rimar amb el vigor. Ara direu, hòstia, vaya rima barata, ja l'he fet a baix amb en Rossinyol, aquesta rima. Crec en el servei públic, crec moltíssim que hem de ser un servei públic, però un servei públic no només informa. No només som un bon servei si informem molt bé, que ho foteu de collons, tot s'ha de dir. Siguem un bon servei també a l'hora d'entretenir. Fem-nos necessaris. El tema aquest de la multiplataforma és molt... O sigui, el concepte de... Sí, és que estem a la butxaca de tothom. Ok, és cert, estem a la butxaca de tothom, estem en els llocs de treball de tothom, estem en els cotxes de tothom,
som multiplataforma, collonut. Això vol dir que la gent ens consumeix o no ens consumeix. Mireu, fins que no siguem d'utilitat a la gent no ens consumirà. És així de fàcil. No sabem si són, què els hem de dir, usuaris, oients, espectadors, està me fot. Són gent que ens han de necessitar. Generem aquesta necessitat. No només amb la informació, que és un puntal bàsic, i de la casa on vinc jo durant aquests 25 anys, jo he fet música, he fet entreteniment, he fet esports, he passat ara per informatius, però jo no he fet TNs. I sempre ens han dit que la informació és el puntal. Sí, és el puntal d'una casa. D'una casa, d'un edifici, d'un projecte. Amb el puntal i prou no tenim casa, no tenim edifici, no tenim projecte. Necessitem el puntal, ha de ser molt sòlid, però els esports i l'entreteniment i la cultura, jo crec que hi ha diversos reptes a llançar i hi ha diversos reptes a assolir. Em preocupa profundament el repte de la cultura, però em preocupa molt l'ICAT, em preocupa molt el 33, em preocupa recuperar el lideratge d'audiència, que, bueno, si és una qüestió de moral i tal, tranquil, que d'això vaig sobrat, soc una mica descerebrat. Us costarà veure'm amb el cap cot. Em preocupa recuperar el lideratge d'audiència, sí, ho podem fer, també. Coses més grans s'han pogut fer, per tant, jo crec que això és factible. Però em preocupa recuperar el lideratge, això, amb cultura, tornar a ser una referència amb la música, tornar a ser una referència amb moltíssimes altres coses que no només són la informació. Ens ho passarem bé, jo tinc la sensació que ens ho passarem bé, jo vinc molt il·lusionat, això també us ho haig de dir. És un trajecte més o menys habitual i en Saúl ho ha explicat en diversos càrrecs. Tothom té una mica la tendència a anar d'aquí cap allà i sembla que l'evolució està d'anar d'aquí cap allà. Doncs no, anar d'allà cap aquí és un recorregut que a mi m'omple d'il·lusió, em fa trempar molt, us ho dic en sèrio, perquè és una cosa nova. Tinc un bagatge que jo crec que puc aprofitar i que us puc oferir amb molta humilitat, sobretot, perquè és un medi que desconec. Ojo, perquè us tocaré els pebrots durant aquests primers mesos, em colaré moltes redaccions i molts controls, perquè tinc moltes ganes de veure com treballeu i de quina manera ho feu. Ensenyeu-me'n i deixeu-me que us ajudi amb allò que jo crec que us puc aportar. Gràcies per l'acollida, gràcies per la benvinguda. Jo estic convençut que ho farem. Per pebrots i per dallòncies, no sé com voleu que ho digueu, perquè amb les 6 fotos dels 6 tios avui el tema del feminisme està una miqueta complicat. Per nassos, deixem-ho així, per nassos és lamentable, ho haig de dir, és lamentable que siguem 6 tios, però jo ara mateix no puc justificar-me, no puc fer un canvi de sexe repentir. Sisplau, creiem-ho. Jo vinc molt content, vinc amb molta il·lusió i tinc moltes ganes de fer-ho. M'han dit que aquí hi ha un talent brutal per tirar-ho endavant i jo me'l crec absolutament. Gràcies i anem-hi. Gràcies.